La rosella és potser la flor arvense de camp més coneguda, una de tantes espècies silvestres que viuen en espais oberts i conreats, zones agrícoles i també prats i pastures, que ocupen al voltant del 25% del territori català. Uns ambients amb una influència humana mil·lenària, que acullen una notable riquesa natural, en declivi generalitzat a Europa i aquí. A Catalunya, la tendència mitjana de 149 espècies pròpies d'aquests hàbitats mostra una reducció d'un 34% dels animals que integren les seves poblacions en només les 2 darreres dècades. Si fem una mirada més en detall, el panorama no és millor. L'estat de conservació és desfavorable en el 88% de les espècies pròpies de prats i ambients agrícoles incloses a les directives europees presents a Catalunya. Les causes d'aquesta degradació són dues de ben diferents, quasi contradictòries, com és dual també la dinàmica del camp a Catalunya i al continent, amb una forta intensificació en zones planes i un procés d'abandó i emboscament en altres zones menys rendibles. Així, als prats i les pastures, que representen un 7% del país, l'activitat ramadera extensiva va minvant, sobretot en les cotes més baixes, on manquen herbívors salvatges que facin la tasca de mantenir espais oberts, el que afavoreix la forestació, i el bosc guanya terreny any rere any. Les papallones lligades a aquests ambients, com ara els prats, han patit en poc més de 2 dècades una alarmant davallada, amb una pèrdua mitjana del 71% dels exemplars. Una reculada que es fa evident en veure les seves tendències poblacionals a les estacions de mostreig del Pla de Seguiment de Papallones Diürnes de Catalunya. A l'altre extrem, en els espais agrícoles més productius, s'està donant una intensificació que implica una pèrdua de petits microhàbitats valuosos, com marges i erms, i un augment important de l'ús de fitosanitaris, herbicides, insecticides i fungicides. El consum anual de fitosanitaris a Catalunya s'ha més que duplicat en només 15 anys, de 6.000 a 13.500 tones, sense suposar això un increment equivalent en la productivitat dels conreus, però sí una afectació sobre els animals i les plantes pròpies d'ambients agrícoles. Si comparem dades històriques de fa mig segle amb les actuals, la riquesa d'espècies de plantes arvenses pròpies dels camps de conreu s'ha reduït enormement a causa de l'ús d'herbicides i també de la fertilització basada en purins, els excrements de porc. Com a nota positiva, cal dir que l'agricultura ecològica a Catalunya s'ha multiplicat per més de 4 en només 10 anys i ha passat de l'1,7% al 7,1% del total de superfície conreada a Catalunya. Lluny encara de ser majoritària, sí que suposa un salt qualitatiu positiu per a la biodiversitat, com s'ha demostrat en diversos estudis sobre ocells, ratpenats, insectes o flora arvense en conreus ecològics de cereal, vinya i olivera arreu del país. Evidència que conrear més acord amb la natura és possible.